Com deies, Twitter per nosaltres és una eina de treball que jo no només diria que és molt potent, sinó que ha arribat a canviar fins i tot les nostres dinàmiques de treball, perquè quan vaig rompre Twitter a la professió vam veure clarament que era una eina de difusió de les notícies que publiquem potentíssima, i també d'alguna manera era una eina on trobaves interacció amb aquella gent que et llegeix. Jo crec que a mesura que s'ha anat normalitzant l'ús de les xarxes socials i l'ús de les noves tecnologies, ha anat també creixent un nou tipus de violència, que és l'assetjament digital, el ciberassetjament. Abans dèiem, hi ha la derivada de l'assetjament sexual, però hi ha també, que això afecta de forma transversal a totes les dones, i hi ha també l'assetjament per la feina que fem. Quan es produeix aquest assetjament? Doncs quan es publiquen temes que sacsegen l'statu quo, doncs del tipus que dèiem abans, no? Quan hi ha informacions polítiques que es publiquen i que no interessen, quan es destapen casos de corrupció, quan es denuncien la vulneració de drets de les dones, aquest poder reacciona, s'orquestra, i s'orquestra de tal manera que el que fan és un assetjament via xarxes socials per intentar dissuadir-te de que tu continuïs publicant allò que has publicat. És a dir, d'intentar silenciar-te i intentar que desapareguis d'un espai, no?, que intenten que tu ets una intrusa.